Precisament en aquest partit contra el Tenerife va passar una d'aquelles notícies una mica desgraciada, que va ser la lesió de Martí Vilà. Martí Vilà, si no recordo malament, en una acció al minut 60 algo, 70 algo pràcticament, en una jugada que crec que és pràcticament sol, es fa una lesió perquè se li queda enganxat al genoll, en una acció fortuïta, us diria, perquè és que crec que tampoc va ser ni buscat, va ser fortuïta. Aquí l'esteu veient en imatges. Se li queda el genoll enganxat i això fa doncs, que les proves mèdiques confirmin el pitjor dels pronòstics i s'hagi confirmat que té el lligament anterior encreuat trencat, el que bàsicament suposa mínim 6 mesos de baixa. No jugarà aquesta temporada, així s'ha confirmat des del club. Veieu també en una de les fotos doncs, que el club també li ha volgut desitjar doncs, una ràpida recuperació. Al final és un dels jugadors més estimats dintre de la plantilla perquè també porta molt de temps, és un dels veterans, ja va estar en aquest ascens a segona divisió, és un jugador molt estimat. A més, és una peça fonamental a l'esquema de Sarabia, ha jugat 19 partits aquesta temporada, 16 com a titular. És un dels jugadors que millor entén el que vol proposar Eder Sarabia, així que és una baixa molt sensible, que de fet avui evidentment no està jugant al camp de Llevant, sinó que està jugant Diego Pampín. En aquest sentit, destacar-vos una cosa. Ahir Eder Sarabia confirmava, o l'altre dia confirmava, doncs que amb aquesta baixa de Martí Vilà, la primera intenció del club no era anar al mercat de fitxatges, però sembla que hauran d'anar-hi, ¿vale? Perquè evidentment és una baixa sensible fins a final de temporada. Eder Sarabia sempre ha volgut tenir dos homes per posició, tenint en compte doncs, que actualment els dos laterals esquerres naturals, per dir-ho així, doncs era Diego Pampín i Martí Vilà, doncs evidentment hauran d'anar al mercat a buscar algun substitut. Tot i això també va recalcar que, per exemple, Mika Mármol també pot jugar lateral esquerre, es podria reinventar en alguna posició, doncs com per exemple col·locant a Pastor, tot i que és un central el podria reconvertir a lateral, fins i tot Dani Moré, Pecha o Altimira també podrien canviar la banda, podrien canviar-se de perfil i podrien jugar per l'esquerra. És a dir, té diferents alternatives Eder Sarabia, però sí que ha confirmat que intentaran anar al mercat i incorporar algú doncs, aquest mes de gener per tal de suplir la baixa de Martí Vilà. S'ha especulat molt amb el tema d'un davanter que juga a River B, ¿vale? Que juga a la cantera de River, un davanter... No em vull equivocar amb el nom, per tant no el pronunciaré, perquè després m'equivoco i m'ho recordeu. Però bé, en tot cas, un davanter argentí que és una jove promesa de la cantera de River. Sincerament, a mi pel que em consta, no crec que sigui una de les posicions que reforci l'equip, però bé, sortirem de dubtes d'aquí un parell de setmanes, bàsicament. Però sí que penso, i això sí que és important destacar-ho, que l'equip està bé, que tot i que els resultats últimament potser no han acompanyat gaire, jo veig a l'equip molt bé, les coses com són, i penso que no necessiten res més. L'únic que necessiten és paciència, continuar doncs, treballant aquest model de joc que és tan reconeixible, que al final fa que equips, com per exemple el Tenerife l'altre dia, doncs, hagin de jugar, entre cometes, més enculats o en un bloc baix, quan no és un sistema habitual en equips tan agressius i d'un pressupost tan alt. Crec que té molt mèrit el que està fent Eder Sarabia, així que no crec i no veig necessari que l'equip vagi al mercat.